La concentració d'avui està convocada per la plataforma sindical unitària, que hi ha de tots els sindicats de Catalunya, de sanitaris i no sanitaris. Es tracta d'una concentració en contra de les retallades socials i, evidentment, nosaltres ho fem per les retallades sanitàries. La reivindicació, o sigui, ja vam començar al mes de desembre nosaltres a fer protestes. Si vau veure, aquest dijous vam fer una resposta a l'alcalde i al gerent conforme a les concentracions, sobre les protestes que havíem fet i tot el que estem portant a terme. De moment està tot parat, no aconseguim res. La mesa negociadora també està parada i estem pendent d'això. Però bueno, no pararem de reivindicar i de protestar en contra de les retallades injustes que estem patint. Això es va fer a principis de desembre, que es va decidir anar al ple i fer segons quines protestes, i ara estem pendent de veure quines altres farem, que ara de moment no hi ha res decidit. Que se'ns havia acusat que només era per la paga doble, i no ha sigut per la paga doble, sinó per un seguit de retallades injustes, que encara que vinguin per un reial decret o d'altres, perquè d'altres els patim des del 2008 i 2010, doncs és que ara no les tinc aquí totes, però tant usuaris com treballadors les estem patint. S'han retallat serveis i, bueno, compra addicional, a quiròfan... No, tothom no hi és, però hi ha representants de tots els col·lectius. No hi som tots perquè la convocatòria se'ns va fer ahir a la tarda, a més córrer, i volem agrair públicament a tots els companys que hagin pogut venir ara a les 12 a manifestar-se. Quan dius tots els col·lectius, què vols dir? Tots els col·lectius sanitaris. Ah, vale, i què seria, exemple? Home, des de cuina, bugaderia, neteja, infermeres, auxiliars, metges, administratius... I perdoneu si em deixo algun col·lectiu. Saladors.